sol us ofereix el temps. Bona nit. Ja que parlàvem a l'acabar el telenotícies de la calor, doncs hem de dir que avui, Déu-n'hi-do, les temperatures màximes. Falta poc per acabar octubre i avui, per exemple, l'Observatori de Roquetes ha arribat a 30 graus de màxima, Móra la Nova també 30 de màxima, l'Observatori situat a PortAventura també 30 de màxima, 29 la ciutat de Tarragona, 29 Vilanova i la Geltrú, 29 la ciutat de Girona i valors de 23 a 27 o 28 graus han estat pràcticament els habituals a tot Catalunya. Aquestes són imatges en directe des de la nostra càmera situada a la ciutat de Barcelona. Amb aquestes condicions actuals s'ha acabat el ponent, ha començat a entrar vent de llevant, per això la humitat ha pujat i ha baixat la temperatura respecte al dia. I abans que arribi un canvi de temps, després els hi explicarem a l'acabar aquesta informació, els hi volem mostrar com es troben situats els pantans a hores d'ara a diferents zones de Catalunya. I aquests són els percentatges. Algun d'ells sí que està una mica més baix, però com poden veure en conjunt la situació és força òptima. Si tenim en compte que els pantans normalment no reben les conseqüències directes i immediates d'una sequera o d'una situació de pluges, sinó que triguen normalment mesos en variar. Aquests són alguns percentatges d'alguns pantans i aquests són alguns altres, aquests més situats a ponent, i com poden veure, com els hi dèiem, la situació és bastant òptima, tot i aquesta sequera de la tardor. El titular de la jornada, però, fa referència sobretot al canvi que tindrem demà a la nit, amb pluges que podran arribar a Catalunya demà a la nit i podrien ser generals. És una pertorbació que al principi no se li donava massa importància i els últims mapes ens indiquen que es pot reactivar. En les imatges del Meteosat veiem una pertorbació, se'n despenjarà una altra demà a la nit. Imaginin si això variarà amb rapidesa. Demà a la nit farà aquest recorregut i ens afectarà de ple entre demà a la nit i tot dijous. De moment hi ha aquestes masses de núvols que ja han provocat algunes precipitacions, sobretot a l'oest de la península, des d'Andalusia fins a Galícia. El mapa isobàric previst per aquesta nit sí que tenim alguna petita pertorbació, però hem de fer cas d'aquesta, que és la que després una filla seva arribarà a Catalunya demà a la nit i serà bastant més activa. Demà al matí esperem núvols a moltes comarques, primets, i demà a la tarda augmentarà la nuvolositat a tot Catalunya. Demà a la nit és quan plauria. Les temperatures una mica més baixes que les d'avui, però tot i així farà calor. Que ningú esperi demà una variació en la temperatura perquè la calor continuarà notable. Al País Valencià i a les Illes Balears, demà núvols prims, demà al vespre podrà ploure al País Valencià, demà a la nit també ho farà a les Balears i plourà demà a Portugal, Galícia, hi haurà ruixats a Escandinàvia, ruixats de neu a la zona de Finlàndia i ruixats de neu també cap a la zona de Rússia, més sol cap a la zona de la península italiana. Les temperatures bastant suaus, a excepció de l'extrem nord-est del continent europeu. L'abans de previsions indica per dijous pluges al nord de Catalunya, localment fortes, baixaran una mica les temperatures, però després quedaran estables i durant el cap de setmana podria arribar un temps estable. I aquestes imatges amb les que volem acabar la informació podríem dir que són les imatges del dia o del mes d'octubre, com vulguin. És una castanyera que hi ha situada, com a moltes localitats de Catalunya, doncs aquesta, la Ronda Sant Antoni, plaça Universitat, amb màniga curta, fent les castanyes, els boniatos, servint a una clienta que també va amb màniga curta i passejant molta gent per la Ronda Sant Antoni, també amb màniga curta, igual que moltes localitats catalanes. Potser sí que el dia 1 de novembre ens haurem de menjar les castanyes aquest pas amb màniga curta. Acabem amb aquestes condicions actuals a la ciutat de Tortosa i amb aquestes imatges. Això és tot. Bona nit.